Hola, soc Gonzalo Pezampló, el director literari d'Edicions Bromera, i volem presentar-vos algunes de les novetats que publicarem la pròxima tardor en l'àmbit de la literatura infantil i juvenil. En primer lloc, volia parlar-vos d'Els Garcia i el Mur, un àlbum escrit per Jaume Copons i il·lustrat per Òscar Julve. Una història sobre com els murs que construïm han de servir-nos d'escala i no de separació. Una història sobre el valor de l'amistat i sobre la importància de conèixer i empatitzar amb els altres. A voltes em sent menuda, escrit per Vanessa Martínez, segon Premi Algar de Contes Infantils i il·lustrat per Viv Campbell, és un altre àlbum que ens demostra la importància d'escoltar, d'observar i d'empatitzar amb els altres. Perquè quan a voltes ens sentim menuts, qualsevol de nosaltres, ens adonem que hi ha alguna cosa gran en el nostre interior i que sumant xicotets esforços, detalls aparentment insignificants, podem fer coses realment grans. La sopa de Tomàs, de Subi, Premi Enric Solves d'àlbum il·lustrat, també ens parla de la col·laboració. Un iaio vol preparar una sopa per a la seva neta i li falta una hortalissa del camp. No la podran traure de terra fins que tots els animals, incloent-hi el més xicotet, estiren ben fort. I esta tardor torna el pirata Patachula, amb tota la colla dels seus amics, tornen a salpar i tornen per a anar a l'escola dels pirates, com sempre, il·lustrat per Empar Bau i amb un bon grapat de cançons inèdites de Bertomeu. Per a lectors una miqueta més majors, On va aquesta gent? Un àlbum en què Fran Parreño ens convida a reflexionar sobre els límits de la llibertat i sobre com hem d'estar sempre alerta davant del perill i l'amenaça de la demagògia i del totalitarisme. També, per a contribuir a construir un planeta millor, aquestes 10 idees per a salvar el planeta en clau de medi ambient, d'aprofitament de recursos i d'energia, en definitiva un llibre que ens ajuda a plantar cara al canvi climàtic amb accions fàcils i senzilles que pot dur a terme qualsevol de nosaltres. I fora de l'àlbum il·lustrat volíem destacar esta novel·la dels 4 Sherlocks, El tresor perdut, escrita com sempre per Jesús Cortés i il·lustrada, com sempre, per Oriol Malet. La colla torna amb noves aventures que uneixen misteri, humor i esport. No són, evidentment, aquestes novetats les úniques que presentarem aquesta tardor. Després d'uns mesos d'un any complicat, volem oferir-vos un ventall representatiu, ampli i generós de la millor literatura infantil i juvenil per a despertar somriures, remoure consciències i passar-ho bé.